Escoltareu que la dona no té lloc a Podem, que se'ns exclou, que no se'ns veu enlloc. No escoltareu tanmateix que tots els nostres òrgans des del seu naixement són paritaris. No escoltareu tanmateix que totes les nostres llistes des del seu naixement són cremallera. No escoltareu tanmateix que les dones, allà on ens hem presentat, hem estat més votades que els homes igualitaris que comparteixen el mateix camí que el nostre, perquè a Podem no cap cap home que no siga igualitari. No escoltareu tanmateix que, tot i que efectivament moltes de nosaltres no encapçalem llistes, que som les números 2, hem arribat ací dins d'un verdader empoderament ciutadà, elegides pels vots de milers de persones que ens van votar en unes primàries obertes a la ciutadania, on cadascuna es presenta lliurement i on cadascuna i on cadascú vota lliurement. No escoltareu tanmateix que encara no encapçalem llistes en un sistema que depèn de la voluntat de la ciutadania, però que això és conseqüència d'una societat patriarcal que durant segles ens ha manat callar, ens ha manat fer creure a nosaltres i a tothom que això no ens pertocava i que érem secundàries. I per això, ningú us dirà que les dones de Podem encara tenim més coratge, perquè nosaltres, les dones de Podem, allà on ens hem presentat, hem trencat la divisió sexual des de l'arrel. Hem estat votades per la ciutadania. Parlem en veu alta. En Podem, totes les nostres conselleries seran d'igualtat, perquè, entre altres, integrarem la perspectiva de gènere. El 24 de mayo tenemos dos únicas opciones. ¿Votar lo de siempre o votar el cambio? Vota morado. Vota Podemos. El momento es ahora y es con nosotras.